Territori Pimec. Cada setmana tenim Pimec a prop, la gent de Pimec ens fa molta il·lusió perquè parlem de ments inquietes, parlem d'emprenedoria, parlem d'emprenedors, d'empreses, de realitats i tot això és Pimec, el 99% de l'activitat d'aquest país i d'Europa sencera. Són pimes, pimes, petites i mitjanes empreses, fins i tot microempreses, i aquesta és la realitat. Tenim avui a la Sílvia Miró, ja l'hem tingut fa un temps, ens fa il·lusió retrobar-la. Sílvia Miró, consultora de recursos humans de Pimec. Sílvia, benvinguda, bon vespre. Bon vespre, David, gràcies. Escolta, parlem d'aquesta participació que heu fet des de Pimec al Job Barcelona. Job és treball, Job és treball jove, i Job és Barcelona, i Job vol dir oportunitats per la gent jove, no? Exacte. Vam estar a aquesta fira, que va tenir lloc el 16 i 17 de febrer. Sí. I bé, vam tenir, jo crec, també l'oportunitat de conèixer els joves d'avui que estan encara finalitzant els seus estudis i els que ja els han finalitzat, que jo ho lligaria una mica amb les claus que comentaves abans, perquè realment ens ha sorprès que no només estan preparats, sinó que recullen aquesta passió que comentaves, que han de tenir tant a l'hora de fer una recerca de feina i a l'hora d'integrar-se en una organització, com si volen emprendre, que també van tenir l'oportunitat de rebre a molts joves que tenen aquesta inquietud d'això, no? D'emprendre, de portar a terme les seves idees, i bé, amb aquesta esperança i aquesta perseverança. Amb tot això junt, no? Amb tota aquesta motxilla de temes, no? Que cal i que realment la tenen, eh? L'important, Sílvia, és que la passió no duri un dia, ni dos, ni tres, ni quatre, sinó que duri, si pot ser, tota la vida, fins a l'últim alè, fins a l'última respiració. Això no és tan fàcil, no? Segurament hi ha gent que no té gens de passió mai, i bueno, escolta, va com va. Hi ha gent que en té una miqueta però se li acaba de seguida, i l'interessant és que la passió s'allargui durant moltes dècades, no? I això no és tan fàcil, ja, no? No és fàcil, però sí que vam percebre aquesta passió. A mi personalment em va sorprendre molt gratament tornar a contactar també amb aquest món més universitari, podríem dir, i de persones que realment ments inquietes. O sigui, venien preguntant, volien saber, volien conèixer, no només conèixer Pimec, sinó també què busquen les pimes, no? Quin és el talent, allò que necessiten i com ells poden adaptar-s'hi. Hi ha un tema important per mi i és que molta gent diu jo m'adaptaré al mercat, és a dir, allò que més es demandi, allò que més feina hi hagi, jo m'apunto allà. I en canvi hi ha un altre tipus de gent que diu no, jo no sé què demanda el mercat, però a mi m'interessa fer això. És a dir, hi ha gent amb un projecte propi, hi ha gent amb una il·lusió pròpia, diguem-ne vocació, tot i que és un concepte una mica antic, però amb una certa vocació de dir el meu món és aquest, tu, i a mi què m'importa si està de moda o no, jo vaig per això. I molta gent que diu, escolta, jo no sé exactament què vull fer i el que es vengui més i el que dongui més m'apunto, no? Clar. No sé quina seria la proporció. Tu quina diries que ets un expert en recursos humans, quina diries que és la proporció de gent que s'apunta allò que hi ha sense jutjar, no parlem de moral aquí, no jutgem a ningú. Quin percentatge de gent s'apunta a allò que donen més feina, allò que donen més caler, o gent que s'apunta a allò que creu realment i per pura convicció? Home, per naturalesa humana, lògicament, tots ens movem per convicció, no? Per passió. Però, clar, venim d'uns anys que és una realitat. Han estat difícils, les persones no ho han tingut fàcil i els joves segueixen encara sense tenir-ho fàcil, malauradament. I això ha portat moltes vegades a que les persones hagin decidit pujar-se al carro, no? D'allò que es busca o allò que s'ofereix, i adaptant-s'hi, tot i que no sigui allò que realment els ompli. Però a la llarga jo, des d'aquí animo... Penses que és important apostar per un mateix i per la vocació, no? Sí, efectivament. No és fàcil, és la via potser és la via la més complicada, difícil, però penso que al final hem de dirigir-nos cap a un camí que ens porti realment allò que ens farà feliços, no? Escolta, vas tenir una anècdota, m'has d'explicar una anècdota que me l'has explicat abans fent un cafè i quasi no m'ho creia. Explica'm això. Sí. Quan estàvem allà al Job Barcelona, clar, la gent ens venia preguntant, ostres, i què és això de Pimec, no? Explica'm, què em pot oferir, quines ofertes de treball gestioneu. Doncs justament va venir una persona que ens va dir, no, sí, jo ja us conec a través del programa de David Escamilla, Déu-n'hi-do, Club 21. Déu-n'hi-do, no?
Sí, sí, una bona Fa molta anècdota, va gràcia. ser molt curiós, ens va fer Conec molta gràcia. Pimec a través del Club 21. Ah, exacte, sí, sí, ens coneixia És gràcies divertit, al això. programa. Està molt bé. Sí, una persona, doncs, bueno, amb... Jove, sí. Jove, inquieta, amb ganes d'emprendre, de fer moltes coses, tenia una targeta, doncs, molt original, i la veritat és que va ser interessant, anecdòtic. Per tant, ets positiva, Sílvia, en aquest sentit de que vas veure gent amb moltes ganes, Sí. vas veure gent amb aquest punt d'inquietud. Sí, i molt conscienciada, o sigui, molt conscient... De la dificultat, m'imagino, però de la lluita que ha de continuar. Que hi ha, però malgrat això, doncs, i de que reconeixen que la via d'entrada serà doncs, a través de convenis o contractes de pràctiques, Sí. probablement, per adquirir una experiència, hi ha certa, podríem dir, entre cometes, exigència en el sentit del que deies abans, no? La gent et deia, ostres, jo vull fer pràctiques, però no vull fer unes pràctiques qualsevols. Clar. Vull fer alguna que realment em sigui d'utilitat, em serveixi i m'orienti cap allà on jo vull anar, no? Important. Em sembla que és un cant d'esperança el que dius i em sembla molt positiu que en aquest Joc Barcelona que s'acaba de celebrar, doncs vosaltres des de Pimec heu estat, heu assistit i per tant teniu una radiografia molt actual del que està passant ara mateix. Gràcies, Sílvia Miró, consultora de recursos humans de Pimec, i fins molt aviat. Gràcies.